La recuperació del paisatge de vinya al comtat va ser l'origen del projecte Microvinya de Muro. La vinya recuperada, moltes voltes centenària, aprofita per a fer un vi de qualitat i alhora reivindicar el minifundi com a defensa de l'ecosistema mediterrani i de la nostra cultura rural. D'això tracta El tast de la terra, un poemari sobre la terra i les persones que la treballen. La verema és a punt, beurem el vino vell i ens asserenarà tanta foscor anímica. Apenes fa uns anys, estos bancals de vinyes del comtat estaven perduts. La falta de rendibilitat, agreujada pels canvis d'un sector en constant transformació, havien situat els propietaris en la disjuntiva de mantenir els ceps o d'arrencar-los. Una part d'ells es decantaren per esta última opció. Altres, senzillament, els abandonaren. Ara, i gràcies a l'impuls del projecte Microvinya que impulsa el celler de la muntanya, estos bancals tornen a ser rendibles. El celler compra el raïm, elabora el vi i el comercialitza. De moment, fan distints vins, 2 negres i un blanc, que han estat ben valorats per la crítica especialitzada. Però la reivindicació del minifundi com a defensa de l'ecosistema mediterrani no s'acaba amb la recuperació dels bancals, sinó que va més enllà. Microvinya naix, en principi, com un instrument de poder obtindre raïm de qualitat al celler la muntanya. I molts camins i moltes sinergies fan que Microvinya es transformi en algo que ara es desmembra del celler per poder servir tant al celler com a altres iniciatives. Però sobretot fa això perquè Microvinya obri portes, que nosaltres no sabíem, en les que han entrat l'economia, la sensibilitat, la música, el medi ambient, l'ecologia, el coneixement. Després d'algunes iniciatives per a divulgar este projecte entre els més joves o mitjançant la composició musical, ara ha estat el torn dels poetes que amb els seus versos s'han sumat a esta iniciativa. El resultat és El tast de la terra, poesia entre valls, un llibre que recull una antologia de 17 poetes de les comarques del Comtat i l'Alcoià que amb els seus versos recorren el paisatge que els envolta. La verema és a punt, beurem el vino vell i ens asserenarà tanta foscor anímica. Tindre llum a l'instant al cervell i a la sang i una calentoreta de caliu. Francesc Moisés és el nom artístic de Francesc Ferrando i San Juan, un professor de filosofia jubilat i cantautor alcoià. Ell és un dels autors que han participat d'esta iniciativa. En els seus versos, l'empremta de la terra és profunda. Com ell diu, parlar de la terra és com parlar de mi, que vinc i tornaré a la terra. Antigues lluïssors i ressonada frau, la melosa cantúria del rossinyol placívol. Joan Jordà és, a més d'un dels autors participants, el coordinador d'esta iniciativa. El llibre El tast de la terra, poesia en treballs, pretén ser una mostra del que ofereix la terra. La terra és un paisatge, són unes persones que viuen en ella i l'harmonia que es pot donar en l'expressió literària, poètica, és un fruit més. Però, a més, l'originalitat d'aquest llibre és que cada poeta ofereix una percepció del que ell entén, el que és la terra, el paisatge, des de la seva percepció. D'alguna manera fa el tast i expressa en un text que pense que és molt interessant. El paisatge que van veure els meus ulls de xiquet el dibuixava una plana que em semblava inacabable, tota envoltada de cims, el Montcabrer, el Benicadell, la Safor, l'Alfaro, la Serra d'Almudaina, la Serrella, l'Aitana, l'Ull del Moro. Fites altives que marcaven els límits per on discorria el viure sempre renovat i ulls de talaia que semblaven estar sempre guaitant el que fèiem. I amagant al seu darrere unes terres ignotes on imaginaven que dormia i es llevava el sol. No som més ni menys
que altres i amb respecte i generositat oferim el que som i tenim parant taula en aquest gran bancal que és la terra de tots. Des que el 2004 va arrencar la iniciativa del Celler de la Muntanya, al carro que representa esta aventura se n'han pujat persones de tota classe i condició. Unes per uns motius i altres per altres. Però tots interessats pel paisatge més pròxim, pel que es guarda en la memòria i pel que s'està modelant per al futur. Algunes d'elles, fins i tot, procedixen dels universos més insospitats. En un programa de radio que yo realizo, en una ocasión estuve describiendo la necesidad de lo que yo llamo darle la vuelta a la tortilla, es decir, de ver qué alternativa de modelo económico puede existir que haga y que sea natural y que vaya de abajo arriba. Y que tenemos tendencia a que la economía sea algo que va de la macro a la micro, y eso es antinatural. Y de ahí surgió una llamada de Joan Cascán diciendo: es que lo que usted acaba de decir, aquí tenemos un ejemplo. Me desplacé pues a Muro, asistí a una reunión en la que además encontré todos los ingredientes que normalmente este tipo de proyecto debe tener, es decir, no solamente el aspecto de poder recuperar lo que se había abandonado, sino que al mismo tiempo en este proyecto estaban implicada toda la sociedad de Muro, en los aspectos tanto políticos como educativos como culturales, que és exactament el que també hay que hacer. Fruit d'aquell contacte és el pròleg del llibre que firma este antic síndic de la Borsa de València. Acostumat a moure's entre monitors que aboquen sense interrupció les cotitzacions dels valors d'arreu del món, la seva presència no deixa de ser una mostra de l'excepcionalitat d'esta iniciativa. Estamos hablando de algo que viene de la tierra. Nosotros venimos de ahí. Entonces es algo muy extremadamente ligado y cercano. Pero vuelvo a repetir que además los que han ideado el proyecto se han dado cuenta rápidamente que no solamente era recuperar esos terrenos que estaban abandonados, el paisaje, ocuparse del entorno, vamos a decir, de la naturaleza que nos rodea, sino que esta naturaleza estaba ligada con otras actividades de lo que se vive en torno a Muro de Alcoy. Y de una forma extremadamente clara, hasta, vuelvo, al fin, a tener la idea de ligar al proyecto a los poetas. És formidable. La verema és a punt, beurem el vino vell. En això que estem fent estem donant-se compte que el marge de pedra seca, que el nostre camí que ens porta cada dia a la faena, que aquest canvi de floració que n'hi ha d'una època a una altra de l'any és molt nostre i que t'ajuda a estar a gust en el món en el que vius. I el paisatge és aquest catalitzador que el dona aquest benestar. I, per tant, el nostre paisatge minifundista, tan senzill, perquè realment al final és tan senzill, és el que ens reconforta. I una cosa molt important, aquest paisatge nostre té una qualitat única. Només existeix si l'home el treballa. Casolà. Una vintena d'activistes de Greenpeace van assaltar dimarts la central nuclear de Cofrentes i es van enfilar per una de les torres de refrigeració. Els ecologistes protestaven contra l'allargament de la vida útil de la planta, que, si no, hauria de ser tancada el mes que ve. La protesta es va saldar amb la detenció dels activistes, mentre que un dels guàrdies de la central va patir ferides lleus. Ixa mateixa vesprada, el Parlament espanyol va eliminar el límit de 40 anys com a vida màxima de totes les nuclears, amb els vots favorables del PSOE, el PP i CiU. En plena polèmica nuclear, les energies renovables continuen guanyant pes en el mercat elèctric. Al llarg del mes de gener passat han produït exactament la meitat de tota l'electricitat consumida a Espanya. Segons l'Observatori de l'Electricitat, això ha suposat la reducció d'un 2,23% de les emissions de CO2 respecte al desembre. La flota japonesa ha suspès la cacera de balenes en l'oceà Antàrtic, on cada any mata 1 miler de cetacis amb una teòrica finalitat científica. El govern del Japó acusa l'organització Sea Shepherd d'interferir les operacions, però els ecologistes diuen que la causa real és la caiguda progressiva en la demanda de la carn de balena i confien que esta hagi sigut la darrera campanya.
Arribem ja al final d'aquest temps de medi ambient i ho fem des de l'Horta, un paisatge cada volta més amenaçat que forma part de la nostra història i també de la imatge de València. Buscar solucions a l'actual estat de degradació a partir de la conservació és un dels objectius del tercer congrés sobre l'Horta que ha organitzat el Centre d'Estudis de l'Horta Nord i la Universitat Politècnica de València. Durant uns dies, historiadors, arqueòlegs, economistes, llauradors, fins i tot també ecologistes, han arribat a la conclusió que per a salvar l'Horta de València cal primer potenciar i reivindicar l'agricultura, una activitat cada volta més en perill d'extinció. Avui, entre camps de cultius de l'Horta Nord, es deixem fins la pròxima setmana. Els esperem. Així era l'Horta de València al principi del segle XX. Este fragment de pel·lícula, recuperada per la Filmoteca Valenciana, converteix el cine en testimoni d'un temps on la vida era dura i depenia de les bones collites i de l'esforç diari. Durant l'últim segle, la ciutat s'ha menjat bona part de l'horta. L'agricultura ha perdut el seu valor, mentre la seva gent i els seus cultius s'han convertit en espècies en perill d'extinció. Però a pesar de tot, encara queden reductes ben conservats d'un paisatge unit a la història dels valencians durant més de 1000 anys. Existeixen molts pocs paisatges així en el món, sols 7 o 8 en tot el món, pareguts al nostre, no? El regadiu, el parcel·lari que tenim és nostre, no és irrepetible, no? I hem decidit els valencians que és així, però això ho tenim que fer raó després, no? O sigui, tant nosaltres com els polítics, etc. O sigui, no consisteix sols en dir-ho, sinó que més hi ha que fer-ho, no? Proteger lo que queda. A nadie se ocurrirá nunca derribar la lonja para poner un parking, ¿no? Pero en la huerta, que es igual de monumento histórico, la gente no percibe eso, entonces que vaya. Este professor nord-americà fa 50 anys que viu a l'Horta. A ell ha dedicat la seva tesi doctoral i els seus estudis. Com ell, fins a 100 investigadors han participat al Congrés d'Estudis de l'Horta Nord, que en la seva tercera edició s'ha celebrat a la Universitat Politècnica de València, per a implicar també el món universitari. Enginyers agrònoms, paisatgistes, arquitectes, historiadors i agricultors coincideixen a destacar com el futur de l'Horta està unit a l'agricultura, una activitat en greu i progressiva decadència. Cada dia hi ha menys agricultors i hi ha que buscar noves solucions per a mantenir l'horta amb menys agricultors, perquè més difícilment van haver-ne, no? Però hi haurà que buscar fórmules i en això està el Congrés de trobar aquestes fórmules per a la sostenibilitat de l'horta. Que si no hi ha viabilitat econòmica en l'horta, difícilment podrem mantenir aquest paisatge que per a tots els valencians és paradigmàtic. Tu fas una enquesta i te diuen, tots els valencians te diuen, què és el més important de València? I tot el món diu l'horta i l'albufera. Sols és suficient, o sigui, forma part de l'imaginari col·lectiu. I com és l'imaginari col·lectiu, hi ha que protegir-la. O sigui, igual que protegim les Torres de Serrans o la Seu, no? Algunes d'aquestes solucions les han pogut tastar els assistents al Congrés. Al campus universitari de Tarongers ha tornat a créixer l'horta, dins un mercat de productes ecològics que demostren com es pot continuar treballant la terra d'una manera rendible al segle XXI. Tot és de cultiu ecològic i tot és de xicotets productors, perquè esto és un mercat de xicotets productors. Pues horchata concentrada de xufa produïda així en l'Horta de València i això oli de xufa, que bueno, és algo prou novedós i té un gust molt bo. En el mercat també s'oferiren llavors de plantes de varietat autòctones dins les activitats paral·leles al Congrés, que també han inclòs exposicions fotogràfiques o la projecció del reportatge Un pla per l'Horta, que vam elaborar en este programa sobre el Pla d'Acció Territorial de l'Horta, una normativa ben acceptada per totes les parts implicades que encara està pendent d'aplicació efectiva. Ja va tota màquina i a mà, i ell l'any passat ja se'n feu 4, i enguany ja s'ha fet tot.